Bona tarda a tothom, regidors, ciutadans, senyor Calvo, senyor Camborros, Can Barros, perdó. Primer de tot, voldria fer constar que avui havia de ser aquí el senyor alcalde, el David Bode, però m'ha demanat que expressés el seu penediment per no poder assistir perquè a última hora ha sorgit un inconvenient inexcusable que havia d'estar sí o sí al Consell d'Alcaldes i ha delegat en mi la petita presentació. També inicialment l'havia de fer el senyor Vinzo, però al final l'hem enviat al Consell Rector amb els vots del senyor alcalde i els meus, per tant no ha pogut venir. Bueno, dit això, començarem. Avui, a l'acte que estem, el que volem fer és un reconeixement de tota la ciutat a les persones que van ser deportades a la Segona Gran Guerra. Ho fem per mitjà dels seus representants, els grups municipals i els ciutadans, d'aquelles persones. Avui ho fem aquí, a la Casa del Poble. És per tots aquells que durant les grans guerres van ser desplaçats, refugiats o assassinats. I no deixa de ser alhora un acte més de rebuig als intolerants violacions de drets humans que s'estan produint avui en dia a l'Orient Mitjà. És un acte talment important, si bé a vegades no som conscients. Tal vegada per la reiteració que comporta certs automatismes en l'ésser humà tendeix ràpidament a oblidar per desgràcia. Així, diem alt i amb força que avui recuperem la memòria, la nostra, perquè nosaltres ens conformem de la memòria personal i de la memòria col·lectiva. Recuperem, transmetem i mantinguem, si us plau, doncs la memòria, perquè si no ho fem, com deia Saramago, començarem a oblidar i acabarem indiferents. I podria arribar un dia a que crucifiquéssim a l'altre, a la nostra indiferència, o com deia Aster, a que si un home no considera un humà a l'altre que té davant, es comportarà sense cap escrúpol i per endur inhumanament, amb la indiferència i el despreci. Aquestes són armes molt perilloses. Avui parlarem per no oblidar de la capacitat inhumana de l'ésser humà. Avui ho fem en pau. Valorem què va comportar una guerra, en aquest cas la segona. Avui tractarem temes, ho farà, jo crec, una persona que en sap i molt, i el company Calvo, que també porta molt de temps treballant en aquest tema, amb temes frapants, que sembla que va passar fa molt temps, però que encara no han passat ni 100 anys, i sembla que no haguem après res. Un motiu més per justificar la importància de l'acte d'avui i reivindicar la vigència i necessitat de garantir els drets humans per tal de sensibilitzar i, si toca, castigar els intolerants, els intransigents, els violents, els que discriminen, l'etnocentrisme, la indiferència, la insolidaritat, el conformisme i, en total, la passivitat. Hem, doncs, de lluitar contra la mandra i la tendència al conformisme i al silenci que la societat avui en dia fomenta. En aquest sentit, cal destacar, com ha expressat les Nacions Unides en reiterades ocasions, la necessitat de no deixar fora d'aquesta lluita la visió de gèneres i l'ètnica. Entenem, doncs, que cal enfatitzar l'avenç dels valors universals del diàleg i de la pau, i així, com tot, aprofundint en les vies democràtiques per a la resolució de conflictes, un fet que dona esperances als pobles del món que pateixen la violència. Dono pas, ara sí, amb aquesta petita introducció, espero no haver-me allargat massa, al senyor Joan Manel Calvo, perquè faci la presentació. La presentació. Sí. Ah, però el Santi Camborros, sí, mirat a dalt, que farà la presentació de la conferència. Molt bé, gràcies. Bona tarda a tots. Benvinguts a aquesta trobada i agraïs de comptar amb la vostra presència aquí a la Casa de la Vila, un lloc tan significatiu, la Casa del Poble, i tot el que això que vol dir. El grup de recerca de la memòria històrica de Mataró aprofitem l'ocasió per tancar els actes que estem fent al voltant del dia 27, des del dia 27, del passat dia 27, en memòria de l'Holocaust i la prevenció dels crims contra la humanitat. Avui, doncs, una manera de fer quasi bé un punt final, aunque queda alguna cosa todavía fins el dia 5, avui rememorem i commemorem dos fets que estan relacionats. En primer lloc, el 78è aniversari de l'exili, el final de la Guerra Civil, en 1939. I en segon lloc, tenim el 72è aniversari de l'alliberament dels camps nazis al final de la Segona Guerra Mundial, el 1945, que ja han fet referència abans. En el primer cas, és a dir, el final de la guerra de 1939, van ser 1 milió de persones, de republicans, que van travessar la frontera francesa en 10 dies
després va ser tancada, igual que està passant avui dia en molts llocs que tenim la situació que tenim a Síria, Afganistan, Líbia, Iraq, etc. S'està tornant a reproduir. Era una cosa que sempre havíem volgut, que mai més tornés a passar coses com aquestes, i sembla que hi ha indicadors de que es poden tornar a repetir i lluitarem contra això. Molts dels nostres, aquests republicans, van ser emmagatzemats al camp d'Argelers, a la sorra, a la platja, en ple mes de febrer, imagineu el que significa això. A partir d'aquí, la gran majoria s'allisten a la resistència francesa i molts d'ells van ser finalment deportats, torturats i massacrats als diferents camps de concentració nazi del que ens parla extensament el nostre conferenciant d'avui. Aquests republicans de casa nostra, mai reconeguts per cap govern espanyol, volem recordar i retre homenatge avui. Això ho recordarem avui en la investigació exposició en aquest acte. Amb aquesta finalitat, comptem amb la presència d'en Joan Manuel Calvo Gascón, mestre, llicenciat en Història, investigador, molt apropat a la junta directiva de l'Amical de Mataus, en la qual ja fa 10 anys que està treballant, i que de ben segur en descobrirà moltes novetats avui, ja que ha dedicat gran part de la seva etapa com a ensenyant i com a investigador a treballar, publicar i conferenciar sobre temes del nostre exili dels republicans. Doncs que una mica les seves publicacions, que estan fetes al voltant de tot, doncs que porta molts anys treballant aquest tema, tant directament dels aragonesos, una mica de la seva terra, però que ja porta aquí el 40-50 anys, des de 1970. El 70 ja també, molt de casa nostra. I ha publicat refugiats aragonesos, dels refugiats barcelonins, qüestions de directament camps de concentració de refugiats als camps en Alemanya, etc. Doncs us deixem, li agraïm el seu treball i l'esforç explicatiu que ens recordarà en el que avui diem com títol la deportació de republicans als camps nazis 1940-1945. Endavant i moltes gràcies. Bé, bona tarda. Gràcies a l'Ajuntament per haver convidat en Miquel de Mataus a participar en aquest acte. Sé que fa anys que esteu organitzant actes com aquest i que la Miquel és present normalment cada any. Primer de tot, demanar dos disculpes. Una per la veu. Ahir pensava que no podria venir perquè està dit que en un procés molt encostipat, amb grip, però bueno, sembla ser que avui ja està la cosa reconduïda. I en segon lloc, pel títol, perquè quan per telèfon vam dir el títol de la xerrada d'avui, al cap d'un dia, quan vaig mirar, vaig dir, m'he equivocat, però ja dic, ho rectificaré públicament. Perquè hem dit la deportació dels republicans. I a tots els papers tenim la deportació republicana. Per què? Perquè si ens oblidem de la qüestió de gènere, ens oblidarem també de les republicanes que van ser deportades. Per tant, en primer lloc, aquesta rectificació del títol de la conferència no és la deportació dels republicans, sinó que és la deportació republicana, perquè va afectar també el col·lectiu de dones resistents, com després veurem, que també va ser deportades als camps de concentració i d'extermini. Fet aclariment, i com que ja s'ha fet referència a la data, a la commemoració que justifica aquest acte, el dia de commemoració de les víctimes de l'Holocaust i de crims contra la humanitat, dic que això, aquesta commemoració va ser establerta per la ONU el 2005, que s'està celebrant arreu al món occidental, bàsicament, amb multitud d'actes també a l'estat espanyol, multitud d'actes arreu de Catalunya i amb una gran participació de les persones sense sensibilitat, de familiars de les víctimes també, i poc ressò a la premsa. En un moment que considerem greu, perquè si ens plantegem els objectius de la nostra entitat, de l'Amical, abans d'entrar en matèria, tenim dos grans objectius de treball. Per un cantó, la difusió
del que va ser la memòria de la deportació republicana, d'aquells homes i d'aquelles dones que, com a conseqüència de la Guerra d'Espanya, a mi no m'agrada dir Guerra Civil, de la Guerra d'Espanya van haver de sortir a l'exili i van anar parant aquests camps. Per tant, un objectiu, mantenir aquesta memòria. El segon objectiu, i que és un objectiu que som hereus de la mateixa promesa que els deportats supervivents van fer en el moment de l'alliberació dels camps, que es van comprometre a mantenir una lluita ferma perquè allò mai més tornés a passar. Per tant, també un objectiu de prevenció. Amb aquest objectiu de prevenció, què és el que estem fent actualment? Actualment, el nostre gran treball en aquest objectiu són els centres educatius d'arreu de l'Estat. Amb una xarxa de centres educatius, majoritàriament està molt assolida aquí a Catalunya, però en ramificacions a l'Aragó, a Madrid, a Andalusia i a València també, al País Valencià, amb implicació directa no només dels centres educatius, sinó també una xarxa de caràcter municipal. I des d'aquí convido que l'Ajuntament de Mataró s'afegeixi en aquesta xarxa en la qual ara ja formen al voltant d'uns 40 municipis de Catalunya, entre ells ajuntaments com el de Terrassa o Sabadell. Us farem arribar a l'Ajuntament doncs, la proposta, la implicació que això significa, sempre i quan formar part d'aquesta xarxa, amb la finalitat, que això es va signar fa una setmana que hi va haver una reunió a Santa Coloma en presència de més de 20 ajuntaments de Catalunya, amb quin objectiu? D'unificar polítiques de memòria i polítiques de prevenció. Per tant, convido que l'Ajuntament de Mataró s'afegeixi en aquesta xarxa amb la voluntat de fer participar també, i això és fàcil perquè sempre hi ha un gruix de professorat molt sensible al tema, a poder-lo treballar des de les localitats. Amb la perspectiva de treballar el tema de la deportació amb cares. Amb cares. Quines cares? Les dels propis deportats de la zona, de la comarca o localitat. Que investigant la pròpia història, la més propera, podem arribar a entendre i a comprendre quin va ser el drama i la situació que van patir i quines van ser les conseqüències, les causes i els motius que van motivar a la deportació. Dit aquesta entrada, aquest parèntesi que volia clarificar per marcar quins són aquests dos grans objectius de la Mical, sempre m'agrada començar amb les paraules que la Montserrat Roig, a la que ara estem celebrant l'aniversari de la seva mort, no l'estem celebrant, l'estem recordant. I l'any 1978 va publicar el llibre que és el llibre que tots hem tingut de capçalera quan ens hem posat a estudiar el tema de la deportació, els catalans deportats als camps nazis. I ella, l'any 78, en el pròleg del llibre, es feia una pregunta que encara avui dia ens trobem als centres educatius. I la pregunta és, però hi va haver-hi catalans? Hi va haver-hi republicans espanyols als camps d'extermini? Els camps d'extermini no eren pels jueus? Això demostra doncs, la gran mancança de coneixement, de la gran mancança que té aquest país per reconèixer la pròpia història i reconèixer el sacrifici de les víctimes. Hi ha historiografia interessada en confondre, ja dic interessadament, els conceptes. Hi ha qui defensa que quan es parla de la deportació republicana no és correcte parlar de deportació republicana i s'hauria de parlar de deportació espanyola. Sense cap ànim d'entrar en valoracions de caràcter nacionalista, evidentment, això s'ha de desmentir, s'ha de negar la primera. Perquè si la deportació hagués estat pensada pels espanyols, com és que els membres de la divisió azul no van ser perseguits quan estaven lluitant a favor del Tercer Reich? Per tant, amb aquest argument penso que ja és suficient per continuar parlant de la deportació republicana. Sí que és veritat que a la investigació surten altres col·lectius minoritaris que també vivien al país i que van ser deportats i també s'han de tenir en compte com víctimes pròpies nostres, com per exemple, estàvem comentant abans, brigadistes internacionals o bé algun col·lectiu petit de població jueva afincada a Catalunya que van sortir a França l'any 1939 en el moment d'acabar-se la guerra i que des de França van patir la deportació al camp d'Auschwitz. Aquests col·lectius que s'han de tenir en compte, però que això no treu el concepte més gran de la deportació republicana. I per què parlem de deportació republicana? Perquè la deportació republicana està directament relacionada amb la Guerra d'Espanya,
aquí no serveixen explicacions de mitges tintes, dient, com a vegades sentim parlar, és que estaven a França i va venir la Segona Guerra Mundial, que nosaltres amb la Segona Guerra Mundial no vam tenir res a veure, això ens han venut la moto durant molts anys, no vam tenir res a veure amb la Segona Guerra Mundial, estaven allà pobres i els van agafar els nazis i els van portar, no, van participar. I a més, dels pocs països que van participar als dos fronts, és a dir, resistents republicans, lluitant contra el nazisme i la divisió azul lluitant a favor de Hitler. Per tant, per un cantó i per l'altre s'ha de desmentir totalment el fet d'aquesta imparcialitat i no participació d'Espanya a la guerra mundial. Per un altre cantó, no hem d'oblidar que els primers lluitadors antifeixistes a Europa van ser els republicans. I per tant, una vegada sortir a l'exili, el 1939, com bé s'ha recordat abans i no insistiré, i van ser abandonats aquests camps de concentració que en un primer moment es van anomenar com a camps de concentració i que estaven totalment abandonats, sense cap mena d'edifici que els pogués protegir, abandonats a les platges del sud de França, aquests camps que inicialment es van anomenar camps de concentració, que després es va canviar la terminologia per fer-los aparèixer com a camps de refugiats, això es va fer de seguida, però la primera terminologia era camps de concentració. Si alguna cosa s'ha de servir la història és per fer paral·lelismes. Fer paral·lelismes de l'experiència dels refugiats republicans a l'actualitat és totalment vigent. Què canvia de les imatges que veiem actualment dels refugiats que estan trucant a les portes d'Europa i d'aquells republicans espanyols que passaven als Pirineus al mes de gener, mes de febrer del 1939, al color de les fotografies? Perquè són imatges totalment paral·leles, de dues realitats en les quals el menyspreu per la dignitat humana correspon a aquest menyspreu la responsabilitat que tenen els països civilitzats d'Europa, com en aquell moment també un país civilitzat d'Europa com era França, no va saber, no va entomar la realitat dels refugiats espanyols i no va donar una resposta adequada. Aquests refugiats en els camps de refugiats del sud de França s'ha de distingir entre els que eren la població militar, els que venien del front de la guerra, que van ser abandonats en aquests camps de refugiats de les platges del sud de França, i la població civil, que va ser repartida per diferents indrets de tot el territori de l'estat francès, en petites, a vegades, poblacions, a vegades habilitant doncs, des d'una fàbrica un refugi perquè poguessin estar, però van repartir per diferents departaments de França. Això és important perquè explicarà també un fet important de la deportació republicana. Però què feien aquells refugiats en aquells camps? I van patir tota una pressió del govern francès per tornar cap a Espanya. La correspondència que es coneix d'aquests refugiats cap a les seves famílies està farcida de notes de dir aquí no podem continuar d'aquesta forma i tornem. I com? Per salvaguardar la censura i el control de les autoritats feixistes, s'escriuen missatges que només ells entenien per dir no tornis. Hi ha una carta d'un portat, posaré exemples de l'Aragó, en un cas perquè són els que més conec. Era de Calaceit i aquest deportat estava escrivint a la seva família dient vull tornar a casa perquè aquí això no s'aguanta i intentaré quan facin una crida per tornar a Espanya, tornaré. La família li contesta i li diu quan tornis, estarem contents de que vinguis a casa, mira, t'hem buscat feina i aniràs a treballar a casa del tio Manolo. El tio Manolo estava mort des de l'any 31 i, per tant, amb aquest missatge li estaven dient que si tornava a casa on aniria per a ser el cementiri. Evidentment, no va tornar i va anar per a Mauthausen i va morir a Gusen. Però sí que aquestes cartes ens denoten ja quantitat d'informació de la situació que hi havia a l'interior. Molts d'ells van tornar, van ser empresonats, molts d'ells i alguns d'ells afusellats també. El govern francès és conscient que necessita mà d'obra perquè veu venir que la guerra amb Alemanya pot venir en qualsevol moment i crea les companyies de treballadors. Aquestes companyies de treballadors en principi són les imiten les unitats militars i al comandament d'aquestes unitats de les companyies de treballadors hi ha un oficial republicà
està format al voltant d'uns 250 republicans, hi ha un comandament francès i al costat un oficial de l'exèrcit republicà. I estan al costat de l'exèrcit francès, amb la finalitat de fer tasques defensives, construcció de defenses, a la línia Maginot és la que més es coneix, però a d'altres indrets, des de talar un bosc per fer una carretera, a construir un pont, estan fent feines que són necessàries per l'exèrcit francès. Al setembre del 1939, sabeu, Alemanya envaeix Polònia, comença la Segona Guerra Mundial, França declara la guerra a Alemanya, però no hi ha una guerra a França fins que no es produeix la invasió al maig del 1940. Començaments del mes de maig del 1940 es produeix la gran debacle, la gran enfonsada de l'estat francès, que és incapaç de suportar, no pot resistir el que és la invasió de l'exèrcit alemany. En setmanes queda totalment destruït aquest estat francès i els republicans que estan en aquestes companyies de treballadors tornen a reviure la situació de començaments del 1939. En un any i mesos torna a veure com la població civil i l'exèrcit abandonen els llocs, abandonen les poblacions i fan una fugida sense cap una direcció determinada. Ells volen lluitar, volen armes i no en tenen, perquè ells saben a qui s'estan enfrontant. Saben que és el mateix enemic al qual es van enfrontar a la Guerra d'Espanya. Fa falta recordar Guernica, fa falta recordar els bombardejos de les poblacions de Catalunya, de les poblacions de l'Aragó, per part de l'aviació alemana. Per tant, saben que és el mateix enemic i volen lluitar, però no tenen armes. I amb aquesta segona retirada són detinguts milers de republicans que van a parar en els camps de presoners de guerra. En els camps de presoners de guerra, amb centenars de milers de detinguts de diferents nacionalitats, que són els coneguts com a estalacs, que estan repartits per tot el territori del Reich. Des d'allà la Polònia ocupada, Àustria i tot el territori alemany, i la zona fronterenca també de França amb Alemanya. Allà, encara en aquests camps de presoners de guerra, mantenen i conserven un cert estatus perquè encara es conserven els tractats internacionals de com tenir cura dels presoners de guerra. Però hi ha un fenomen, hi ha una situació, un fet concret que explica i que és una característica pròpia de la deportació republicana. En el moment de la signatura de l'armistici entre Alemanya i el govern de Vichy col·laboracionista, es nega la categoria militar als republicans que estan en aquestes companyies de treballadors. Per tant, són persones de guerra, però no són militars. Això, sota l'estructura de l'organització burocràtica dels alemanys, és una contradicció. Per tant, si no són persones de guerra i són civils, el que es converteixen són enemics polítics. Enemics polítics que, a més, venen d'una pràctica de lluita antifeixista. Si són enemics polítics, de qui depèn administrativament és de la Gestapo. I, per tant, la policia de la Gestapo, per persecució als enemics polítics, fan una recerca específica dels republicans espanyols pels camps de presoners de guerra. Els identifiquen, els concentren en aquests camps de presoners i en poques setmanes, el dia 6 d'agost, comença la primera deportació cap al camp de Mauthausen, que continuarà al llarg del mes d'agost, mes de setembre, s'intensificarà a partir del mes de setembre i continuarà durant tot l'any 1941. 7.000 republicans arriben en aquest any i mig al camp de Mauthausen. I per què tenim la constància que aquesta persecució és única i exclusivament als republicans espanyols? Perquè en un dels transports del mes de setembre del 1940, per error administratiu, hi ha quatre francesos que van arribant al camp de Mauthausen en companyia dels republicans. Estan 3 o 4 dies i quan s'identifiquen que són francesos, que són soldats presoners, els tornen a l'estalac d'on havien vingut. Per tant, això és la demostració d'aquesta persecució. Però encara hi ha un altre detall, i és que supervivents expliquen com dins d'aquestes unitats militars de la Gestapo que anava a buscar-los pels camps hi havia persones que sabien perfectament el castellà, que s'adreçaven amb ells en castellà amb els interrogatoris que feien i que a més algú havia manifestat que portaven fitxes inclús
amb les unitats militars republicanes que havien lluitat a la Guerra d'Espanya. Per aquí és fàcil sospitar, doncs, una col·laboració també entre el règim franquista i les unitats policials de la Gestapo per fer la identificació dels republicans. Els hem comentat que la població civil va ser distribuïda pels diferents departaments. El 24 d'agost del 1940, dins del que va ser la deportació republicana, hi ha un fet que la caracteritza, que és un... A vegades dir la paraula rècord és trist, però és que és la primera població civil d'Europa Occidental cap a un camp nazi va ser una població civil republicana. A la població d'Angulema, on hi havia 3-4.000 republicans, homes, dones, nens, allà en un camp que s'havia organitzat al costat de la ciutat d'Angulema, que ja s'havien establert, sortien a treballar, per tant tenia una certa situació estable, van arribar els alemanys, van organitzar un comboi que és conegut perquè es va fer un documental, que és el comboi dels 927 de la Montsarmengou, i aquest comboi va començar un itinerari desconegut, no sabien cap on anaven. I a vegades havien d'aturar-se en un túnel perquè estaven caient les bombes dels aliats que estaven bombardejant. Fins no sabien, per l'orientació del sol, per alguna guia que portaven, veien que no anaven, perquè tenien la por que els portessin cap a Espanya. Veien que no anaven cap a Espanya, que van al contrari. Fins que van arribar a una estació, allà es van aturar, van llegir per una finestra un nom molt estrany que no sabien ni pronunciar, Mauthausen, no sabien on era, on va dir, no, però això sembla que és a Àustria, què fem aquí? Ningú coneixia, ni havia sentit parlar mai de Mauthausen. En un moment determinat es van obrir les portes, van fer baixar els nens de més de 14 anys i els homes. Els homes s'han anat a treballar. Els avis, àvies, nens, petits i nenes van continuar en els vagons. I els supervivents d'aquell comboi expliquen el dramatisme, la situació dramàtica que es va veure, que es va viure en aquell moment, quan les famílies que havien sortit a l'exili, que havien aconseguit molts d'elles amb contactes perquè s'havien separat en el moment, però s'havien retrobat perquè es van crear xarxes per poder-se trobar, amb grans esforços es van trobar a Angulema i van poder reconstruir, entre cometes, la unitat familiar, allà es va trencar definitivament. I explicaven els supervivents com els crits dels gossos que estaven empaitant els homes perquè fessin una formació, homes i nois de més de 14 anys. I les dones de dins dels vagons que eren incapaços de defensar i de fer una resistència al que estava passant. Per tant, els homes van ser adreçats cap al camp i dones, avis i nens van tornar un itinerari una altra vegada cap enrere, van tornar a passar per la ciutat d'Angulema, pensaven que allí els deixarien i els van abandonar a la frontera del País Basc. Un guardarraïls que fa aquest tren aquí va sentir sorolls, va obrir les portes i es va trobar el drama d'aquelles persones que portaven més de 8 dies abandonats amb tot aquell itinerari que havien fet, imagina, amb aquelles condicions, abandonats en aquells trens. Els van identificar que eren espanyols, per tant, van ser les autoritats espanyoles que se'n van fer càrrec i els van distribuir, els van portar, depenia del seu origen, a les capitanies generals. La població de l'Aragó i de Catalunya els van portar directament a Montjuïc i des de Montjuïc només aquelles persones que van aconseguir avals els van deixar sortir. Per tant, de mica en mica van tornar regressant a casa seva. Però la família havia quedat trencada, havia per sempre, mai més es van tornar a refer. Perquè molts d'aquells homes, molts d'aquells homes a l'hivern de l'any 41-42 van ser assassinats en el camp de Gusen. Després parlarem del grup de joves de 14 anys que van sobreviure i que van estar en personatge en aquest camp de Mauthausen fins al moment de la liberació. Però estem parlant encara de l'agost del 40. Al setembre del 1940, Serrano Sunyer visita Berlín, no reconeix als republicans. Els republicans ja havien entrat en el camp de Mauthausen amb el Triangle Blau. El Triangle Blau, que en el moment que es signa aquest armistici entre França i Alemanya, si no hi ha cap estat que els va reclamar, van ser considerats migrants, apàtrides. Ningú se'n va fer càrrec d'ells. I és una característica de la deportació republicana que van ser deportats al camp de Mauthausen amb el Triangle Blau. El Triangle Blau amb una S, que sí que se'ls reconeixia, se'ls identificava com a espanyols, espanyols,
però al mateix temps eren apàtrides. No fa falta incidir i aclarir aquesta flagrant contradicció entre els dos conceptes. A partir del 19 de setembre, Serrano Súñer visita Berlín, no reconeix que fora d'Espanya hi ha espanyols, per tant, facin el que hagin de fer. I s'ha de denunciar com en aquest país tan desmemoriat, però ja no és un problema de desmemòria, és un problema d'activisme en contra de la memòria. Fa poques setmanes, a una cadena de la televisió, Telecinco, han passat una sèrie de televisió, que és el que escondien tus ojos. Nosaltres ho hem denunciat, hi ha hagut diferents entitats que també s'han adreçat a Telecinco, denunciant aquesta presentació edulcorada de la història amorosa de Serrano Súñer a l'any 41-42, en plena dictadura, començament d'aquesta horrorosa dictadura, quan eren una connivència constant amb el nazisme. Això que és impensable que pogués passar a qualsevol país, com podia ser Itàlia, com podia ser Alemanya, que es fes una visió edulcorada d'un dirigent nazi, a Espanya està passant i està passant actualment. Per tant, sirva també, vull fer aquesta denúncia que nosaltres ja hem fet també als mitjans, a la mateixa cadena de la televisió, perquè l'ofensa que això suposava de cara a la memòria de les víctimes. A més, es conserva documentació de les comunicacions que hi havia entre les ambaixades i el Ministeri respecte a què teníem els republicans i què fèiem. I al final, a partir del mes de setembre, s'intensifica la deportació. Tant és així que el mes de gener del 1941, només amb dos transports, arriben al camp de Mauthausen més de 2.200 republicans, en dos transports. I a més, perfectament calculat quan han d'arribar. Abans que arribin aquests 2.200 republicans, un grup nombrós de republicans que ja han arribat en aquesta primera part, en el camp de Mauthausen, són traslladats al camp de Gusen. El camp de Gusen és el camp que està a 5 quilòmetres de Mauthausen i que, quan la seva explotació mitjançant el treball és clau a la pedrera de Mauthausen, ja estan afeblits, és l'hivern, estan treballant a unes temperatures infernals pel fred, doncs són portats a Gusen. I es programa, es buida el camp de Mauthausen amb un nombre de deportats de republicans cap al camp de Gusen, i el dia següent arriben des del camp de presoners de guerra un transport, primer amb uns 700 republicans i dos dies després amb 1.700. Per tant, planificació també a la deportació en funció de l'estructura i les necessitats i la programació del mateix camp de Mauthausen. Aquesta deportació, ja dic, dura durant tot l'any 41, després hi ha petits degutaments que arriba fins a l'any 42-43, però ja és un altre tipus de deportació la que arriba. La segona onada de la deportació republicana, la segona onada, ve per part de la resistència. És a dir, França, sabeu que queda dividida en la França ocupada, la França lliure, i els primers nuclis de resistència contra l'ocupació nazi la fan els republicans. Aquelles companyies de treballadors es converteixen ara en grups de treballadors estrangers. I aquests grups de treballadors estrangers fan treballant a les mines, fan embassaments, fan carreteres, treballant als boscos, i són els primers que s'organitzen a la resistència. Continuen tenint l'experiència de la guerra. Venen d'una experiència de militància política. Tenen experiència militar. Per tant, saben que només amb una resistència armada contra els nazis, d'alguna manera se'ls podrà vèncer. I comencen a organitzar la resistència. Després formaran part de la gran resistència francesa. S'ha de dir, parèntesis també, que ara es comença a reconèixer el paper dels republicans espanyols a la resistència francesa, que ha estat un fet que, per una política interessada en magnificar el paper de la pròpia resistència dels francesos, ha deixat de costat la resistència francesa. I ens hem quedat només amb la imatge, a vegades també oculta, de que a París els primers que van arribar a la desfilada eren cotxes que anaven amb republicans i que no els van permetre tampoc portar segons quines terminologies, només que fossin de ciutats i que no fossin d'unitats militars. Per tant, també en aquell moment un cert intentar no posar trontollar el que era la unitat de la resistència. Dit això, s'ha de dir que amb els resistents francesos, molts republicans i moltes republicanes, perquè les dones republicanes a l'exili van participar i van tenir un gran paper i van jugar un gran paper a la resistència, com enllaços, amagar armes, curar els ferits, acollir gent a casa. Per tant, van tenir un gran paper dins de l'organització clandestina de la resistència, les dones. Homes i dones resistents,
republicans, francesos i d'altres nacionalitats, van ser detinguts, van ser jutjats, van ser empresonats i, per tant, aparentment, havien de continuar les presons. A partir de l'any 1943, la mà d'obra hitleriana és necessari que hi hagi renovació de la mà d'obra a les fàbriques d'armament de guerra, perquè necessiten mà d'obra. Per tant, creen unitats de servei de treball obligatori, però també el que fan és buidar les persones franceses d'aquells que estan empresonats com a resistents i els deporten, per tant, sense tenir en consideració en absolut cap normativa de caràcter legal, els deporten als camps de concentració perquè hi ha fàbriques al costat d'aquests camps. I així tenim el camp de Dachau, el camp de Buchenwald, les dones al camp de Ravensbrück, Sachsenhausen, és a dir, a tots els camps de concentració alemans trobarem presència republicana, ja sigui com a primera destinació o sigui per itineràncies posteriors que venen dels diferents camps. La gran diferència entre la primera deportació i aquesta segona deportació de la resistència, quina és? Que la primera deportació al camp de Mauthausen l'any 1940, l'hivern del 1941 al 1942, treballant amb aquestes condicions a les pedreres de Mauthausen i de Gusen, és quan es produeix la gran mortandà dels republicans. Un 65% dels republicans que han estat deportats a Mauthausen moren aquest hivern. Penseu que estan treballant pràcticament sense alimentació, sense roba i treballant a vegades amb temperatures de 20 i 30 graus sota zero. Explicar un supervivent del camp d'Evensee, Evensee és un comando de Mauthausen, una companya que el va visitar també al camp d'Evensee, doncs la seva finalitat era construir uns grans túnels per, això va ser una tàctica militar dels alemanys, construir grans túnels per posar les fàbriques d'armes per lliurar-se dels efectes dels bombardejos. Qui va excavar, qui va fer aquests túnels? Els presoners deportats dels camps. En aquest camp d'Evensee hi va haver-hi milers de republicans que van estar treballant doncs, fent aquests túnels. Explicava aquest supervivent com ell era un privilegiat perquè era sabater. El fet de sabater, treballava en un barracot, per tant estava a cobert i tenia una estufa on ell escalfava les pegues, les coles que feien servir. Però ell explicava, i explicava emocionat, com arribaven els seus companys a la nit a dormir amb la roba molla i a la mateixa roba molla el dia següent havien d'anar a treballar, perquè les filtracions d'aigua dels túnels era impossible que aquella roba que tenien s'assequés d'un dia per un altre, com que hi ha malalts i acabaven morir per aquestes circumstàncies. Per tant, la gran diferència entre aquesta deportació de la primera fase triangles blaus i resistents és aquest hivern del 41 al 42 on van morir la major part dels republicans. Els que van sobreviure d'aquesta situació de l'any 41-42 eren, per dir-ho d'alguna manera, els veterans, els que es van conèixer les diferents estratègies que tenien per sobreviure. Eren persones que venien d'una experiència de militants polítics. Venien de l'experiència de la Guerra d'Espanya, venien de l'experiència dels camps de refugiats, venien de l'experiència de les companyies de treballadors. Per tant, aquesta experiència els va reafirmar la seva posició, la seva fortalesa de que només d'una forma organitzada i de forma clandestina, imagineu què és ser clandestí en un camp de concentració nazi, només d'aquesta forma podrien d'alguna manera garantir una certa supervivència. I van tenir estratègies d'ocupar alguns llocs. Posaré dos exemples concrets. Tres. Aquesta resistència amb una organització. La resistència, si no és organitzada, fàcilment portarà al fracàs. Per tant, aquesta gran capacitat d'organització per la seva militància política la van posar en pràctica. Quins dos exemples tenim de resistència en el camp de Mauthausen? Els més coneguts és el cas de la robatori de les fotografies. El mèrit, històricament, se l'ha portat el Francesc Boix, que ha de tenir, però s'ha de comptar, també s'ha d'explicar, que en el laboratori fotogràfic hi havia dos deportats republicans amb ell. L'Antonio García i José Cereceda, també. Van veure que aquest material que estaven fent servir, si podien treure, si podien tenir, amagar aquell document, aquella documentació, en algun moment, si algú sortia d'allà, podria demostrar què és el que estava passant. I ho van plantejar a l'organització clandestina. I van dir, sí, ja ens ho farem. Per tant, van haver d'organitzar
treure les còpies dels negatius del laboratori fotogràfic. Es van haver d'organitzar per amagar-los. Van tenir més de 2 anys amagats els negatius. I treure'ls del camp. I els van treure. Com els van treure? Recordem els nois de 14 anys que havien entrat a l'any 40. A l'any 44 ja no tenien 14 o 15 anys. Aquests havien vist, la major part d'ells, com havien mort i havien assassinat els seus pares al camp de Mauthausen o al camp de Gusen. I els mantenien, explicava ara el dia 5 de gener va morir el José Alcubierre, no sé si ens va visitar quan tu hi era, pues José Alcubierre va morir el dia 5 de gener. Ell va entrar amb el seu pare. És molt emocionant haver visitat el camp de Mauthausen amb el José Alcubierre. Doncs aquests joves, el comandant del camp va en un moment determinat que els va agrupar, aquella vintena, trentena de joves que estaven allà, que són feines de netejar, d'escombrar, els va lliurar a un industrial del camp, del poble, Potxaca, es deia Potxaca, i tenia una indústria que encara existeix, aquesta indústria, de les principals de Mauthausen, i els va lliurar. Mira, treballeu i que treballin allà. Per tant, ells solien treballar dos, gent jove, i treballar dos gratuïts. I va haver una dona que va mostrar una certa simpatia per a aquests joves i es va apropar fins al punt que ells van atrevir a enraonar amb ella i els va explicar que el seu home era un socialista que havia estat represaliat, que l'havien enviat al front de l'est i que havia mort. Per tant, amb aquesta confiança un dia li van dir, bueno, ho van plantejar a l'organització, i una senyora que s'ha mostrat simpàtica amb nosaltres, que ens porta algun dia alguna cosa de menjar, i li hem preguntat si ens guardaria un paquet, i ens ha dit que sí. Ja sabem, una persona de fora, que ens guarda les fotografies, com ho fem? Els diumenges feien un partit de futbol i jugaven a futbol i estaven fora, i per tant els jugadors que sortien a jugar del camp s'enfrontaven a vegades amb altres col·lectius de presoners i aquests joves estaven per allà. Per tant, els que sortien a jugar van començar a treure negatius i els van lliurar a aquests joves, que quan anaven al poble li deixaven a aquesta dona que els va amagar al seu jardí. Aquesta senyora, Anna Poiner, va guardar els negatius. L'any passat, la Miquel de Mauthausen i el poble de Mauthausen va aixecar, va posar una placa, una estela, al seu jardí en record del lloc en el qual va guardar aquestes fotografies. En el moment de l'alliberació van anar a buscar-les i són fotografies que després el Francesc Boix va poder utilitzar i va poder testimoniar en els judicis contra els dirigents nazis després de la Segona Guerra Mundial. Un altre exemple és el tema de les llistes. Per què es coneix també? Has llistat els noms perquè els familiars, malauradament molt tard, però han pogut conèixer on van morir. I per què coneixem els llistats? Perquè Juan de Diego, deportat barceloní, es va conèixer alemany i es va poder col·locar a les oficines del camp. Per tant, feia els llistats dels que ingressaven. Aquelles fitxes, una vegada passava el llibre dels morts, s'havien de destruir o s'havien d'esborrar les dades i s'havien de reutilitzar. Però ells van pensar, això ens dona informació de qui ha passat per aquí. Si algun dia podem treure aquestes llistes, podrem donar l'avís a les famílies que han mort aquí. En aquesta llista estava el nom, el lloc de procedència i l'adreça d'un familiar en el qual es podia comunicar en cas de mort i deixaven una adreça. I per tant el que van fer va ser amagar fitxes. Però com s'amaguen les fitxes? En el camp de Mauthausen a partir de l'any 1940-41. Com s'amaguen les fitxes? Però es van idear el sistema més fàcil que us pugueu imaginar. Posar les fitxes velles entre els paquets de les fitxes verges noves. Per tant, aparentment, eren fitxes verges que els anaven omplint a mida que anaven els presoners i quan havien de passar un mort al llibre dels morts, amagaven la fitxa. Hi va haver moments de perill que semblava que les havien de descobrir, però no les van descobrir. En el moment de la liberació, es van tancar a les oficines i van poder elaborar 7 còpies d'aquestes llistes que es van lliurar entre elles la Creu Roja i que una d'aquestes llistes és la que a Miquel de Mauthausen té dipositada en el Museu d'Història de Catalunya i que actualment encara serveix per certificar els hereus que el seu pare va morir a Gusen i tenen dret a una indemnització del govern de França. Per tant, ens van ensenyar a resistir. Després hi va moltes formes de resistència. Podem parlar d'aquestes més heroiques, més conegudes, les més quotidianes. Jo explico
sempre, quan vaig a un lloc nou, si repeteixo, canvio l'exemple. Però explico aquest exemple perquè per mi va ser dels moments que he viscut amb un supervivent que més afectat i vist en el testimoni un supervivent. Va ser un supervivent d'un poble de l'Aragó, de Calanda, Pasqual Castejón. Pasqual Castejón va estar a Mauthausen, va estar a Gusen. De Gusen el van treure per portar-lo a la càmera de gas del castell de Hartheim. En el castell de Hartheim van morir a la càmera de gas uns 450, van morir, no, els van assassinar, a uns 450 republicans, perquè estaven en condicions que no podien continuar treballant i els portaven des de Gusen al castell de Hartheim, que està a 25 quilòmetres, i allà els assassinaven a la càmera de gas. Aquest castell havia estat organitzat per aplicar una política d'eutanàsia per eliminar els que tenien una discapacitat de la població alemana en els anys anteriors, perquè sota el concepte nazi allò era una corrupció, una contaminació de la puresa de la raça ària. Per tant, aquella instal·lació que s'havia creat per aplicar un programa d'eutanàsia per eliminar aquestes persones discapacitades alemanes va ser utilitzat per gasejar els presoners que no estaven en condicions de treballar en el camp de Mauthausen i de Gusen, i entre ells 450 republicans. Pasqual Castejón va fer aquest itinerari, però aquell dia hi havia tal quantitat de presoners que estaven portant al castell de Hartheim que van obligar a continuar el transport i el va aparèixer en el camp de Dachau. I en el camp de Dachau, era novembre del 1942, van trobar-se amb un dels fets solidaris més importants que es va donar en els camps per part dels republicans. Presoners del camp es van adreçar amb ells en castellà. Eren brigadistes internacionals que l'any 40-41 detuts a França havien estat deportats a Mauthausen, i explicaven com gràcies a aquests deportats, a aquests presoners alemanys, austríacs, que estaven en el camp de Dachau, van reconèixer els combatents republicans, i es va donar la paradoxa de que Pasqual Castejón, el deportat, un dels deportats austríac que va fer relació, havia estat a casa seva perquè havia estat company del seu germà al front de Terol. I es van reconèixer al camp. I després va mantenir l'amistat durant tota la seva vida. Doncs m'explicava Pasqual Castejón, i ell va ser incapaç en aquell moment de continuar donant el testimoni, per tant vam haver d'aturar, que el moment més dolorós que va viure durant la seva deportació va ser en el moment que van decidir un grup de republicans, cada dia una cullerada del seu plat la posaven en comú per donar-li a un company que estava malalt. Per tant, era una sobrealimentació, era un ajut a l'alimentació per a aquell company que estava malalt. I ell deia que la decisió més difícil de la seva vida, la que més li va marcar, va ser el dia que van veure que aquell company no tenia sortida, que acabava d'entrar un company que s'havia ferit a la pedrera i que, per tant, aquell dia van canviar la direcció de la cullerada de sopa. Deixaven morir un company per intentar salvar a un altre. Per tant, la solidaritat, la resistència, des de la més èpica fins a la més quotidiana. També deportats que, per la seva situació, per la seva destinació, doncs tampoc no van poder gaudir d'aquesta situació de solidaritat col·lectiva. Així es va arribar al dia de l'alliberament dels camps, entre el 27 de gener al camp d'Auschwitz i el 5 de maig al camp de Mauthausen. I aquí es produeix amb l'alliberació dels camps un altre fenomen, una altra característica de la deportació republicana. Francesos són alliberats, celebren la liberació, evidentment, i a més cal matitzar que en el moment de la liberació té un protagonisme especial també en el camp de Mauthausen els republicans, perquè són ja 2.100 republicans que encara continuen en el camp de Mauthausen, que han viscut des de l'any 40 tota aquesta situació, aquell cartell de que els republicans doncs donen la benvinguda a les forces alliberadores, i també tot el reportatge fotogràfic que el Francesc Boix fa de les fotografies. I s'ha d'incidir en aquest aspecte perquè les mateixes fotografies del maig del 1945 són il·lustratives de dues percepcions de caràcter gràfic que és important remarcar. Si comparem les fotografies de Francesc Boix del maig, 5, 6, 7 de maig, són fotografies que estan exaltant la llibertat, però també la unió del grup. Es reafirma la personalitat individual i també la personalitat col·lectiva, perquè el Partit Comunista fa un congrés, una reunió
perquè han creat i s'han organitzat com Partit Comunista Espanyol de Mauthausen. I per tant fan una reunió i aixequen un acte. I per tant, els que estan sortint amb les armes per intentar defensar, perquè hi ha un dia que desapareixen els SS, ha aparegut un jeep d'americans, tornen a marxar i no saben què pot passar. Per tant, ja agafen les armes que hi ha al camp i surten a intentar defensar què és el que hi ha. Les fotografies de Francesc Boix és això, en l'altació de la llibertat, de la personalitat recuperada i de l'identitat col·lectiva també. Mentre que si veiem les fotografies dels fotògrafs reporters de guerra, el que estan representant què és? Les condicions de vida, les no condicions de vida, mostrades de la més absoluta crueltat. Fins a l'extrem que es pot considerar com una segona humiliació de les víctimes. Hi ha una finalitat també política amb aquestes fotografies. És justificar el que no feia falta justificar. És justificar la intervenció d'Estats Units a la Segona Guerra Mundial, que no feia falta justificar-la, i fer aquestes fotografies que a vegades són tan doloroses des del punt de vista de les víctimes. Però és un document que existeix i que també s'ha de donar a conèixer i que, per tant, serveix per fer aquesta denúncia del tractament que van rebre les víctimes. I amb tot això, què fan els republicans? Marxen els francesos, marxen els jugoslaus, els polacs tornen al seu país, els soviètics se'n van amb les unitats de l'exèrcit cap a Rússia i els espanyols, cap on van? No poden tornar a Espanya. Tots fan aquesta reflexió de dir: ens vam quedar allà en el camp i ningú es va fer càrrec de nosaltres. Inclús hi va haver-hi propostes de portar-los a un camp de concentració fet pels americans. I van dir: no, no, home, faltaria més, no ens movem d'aquí. I sort aquella solidaritat internacional, perquè si un concepte ens ha de quedar clar i ens ha de encara tenir influència avui dia, sobretot nosaltres, el concepte d'internacionalisme. Com aquell concepte no va ser un concepte teòric per ells, sinó que va ser un concepte pràctic, el vam fer a la pràctica, el concepte de l'internacionalisme i la col·laboració entre els diferents membres de les diferents nacionalitats. Doncs gràcies a que en el moment que van arribar els deportats resistents de França, que van venir amb resistents també republicans al camp de Mauthausen, i això va ser l'any 44, a l'any 44 ja es van organitzar els republicans organitzats en el camp. I aquesta organització dels republicans en els camps va afavorir l'organització dels comitès nacionals dels francesos i va permetre també la coordinació dels diferents comitès nacionals. I es va crear el Comitè Internacional de Mauthausen, que el Comitè Internacional de Mauthausen encara existeix i la Miquel de Mauthausen en forma part d'aquest comitè internacional. Per tant, aquest treball de solidaritat, aquest internacionalisme que s'havia portat a pràctica a la lluita, a la resistència i a la resistència dins del camp, va permetre, va ser el motiu pel qual els francesos, quan va tornar a França, van intercedir i van dir: ei, que en el camp de Mauthausen tenim abandonats a un grup d'espanyols que estan allà i demanem que el govern de França els repatria a França perquè van sortir a la deportació des de França. I a més, molts ells, a part que molts havien format part de les companyies de treballadors, hi havia el col·lectiu de resistents. Per tant, van forçar i, passades unes setmanes, van ser repatriats a França. I aquí sí que França, al llarg del temps, va reconèixer la seva condició de deportats, els va ajudar i els va, d'alguna manera, facilitar la reincorporació a la vida amb les condicions que, després, al llarg exili, va donar. Perquè tots pensaven, tots, acabada la Segona Guerra Mundial, a continuació no podia ser que la tercera pota del feixisme internacional, Mussolini, Hitler i Franco, no podien pensar que quedés lliure l'única potència, l'únic estat que en aquell moment quedava dins del, en poder del feixisme internacional. L'estratègia, la geoestratègia, la política internacional va canviar de seguida i evidentment els interessos geopolítics van canviar i llavors allò que pensaven que podia ser qüestió de mesos es va convertir en una llarga nit de viure un segon exili pels deportats i un afegir-se a l'exili republicà massiu a França majoritàriament durant els anys de la dictadura. Dins de les característiques per anar acabant ja de la deportació republicana, una característica és la memòria i una característica és la desmemòria. És a dir, conseqüència de tota aquesta història
personal i col·lectiva, de no reconeixement, més la pervivència del franquisme, ha fet que dins del desconeixement de la memòria democràtica encara hi hagi més desconeixement del que va significar la deportació republicana. Només us posaré una anècdota que abans estava augmentant. Jo el divendres passat estava a Menorca, a la ciutat de Mahó, amb un acte semblant aquest. I la presentació de l'acte la feia una actriu de Menorca. Jo vaig comentar doncs, que agraïa que la presència... Perdó, no vull dir, si hi ha famílies de víctimes, gràcies per venir i compteu per tot el que faci falta per la Miquel. Normalment ho dic al començament. Doncs hi havia un acte perquè es feia un lliurament d'un pergamí, d'un gravat, perdó, als famílies. Hi havia moltes famílies, i vam estar parlant, vaig adreçar les famílies, i vaig comentar com encara avui dia hi ha molts familiars que estan descobrint que els seus avis o tiets avis van morir en un camp nazi i que la desmemòria familiar i la desmemòria col·lectiva fa que l'estiguin descobrint, i vaig fer aquest comentari. Quan s'acabava l'acte i l'actriu que estava presentant l'acte institucional, al final va dir: bé, ara us faré una confessió de caràcter personal. Dic, al passar-me la llista des del Consell Insular dels deportats de Menorca per fer aquest acte, que sapigueu que abans d'ahir em vaig assabentar que un tiet avi meu havia estat al camp de Mauthausen. Va sobreviure, jo el vaig conèixer, però mai va explicar absolutament res. O sigui, estem al 2017, estem commemorant el 72 aniversari de la lliberació del camp i encara ens trobem amb situacions com aquestes. I us podria explicar un munt d'anècdotes que ens han sortit els últims anys. Doncs dins d'aquesta desmemòria, dins d'aquest desconeixement de la deportació republicana, val a dir que en el camp de Mauthausen cada any es fa un homenatge a la deportació republicana. La Miquel de Mauthausen, des de fa anys, amb altres col·lectius, participa d'aquest homenatge que es fa a l'entorn de la liberació del camp el mes de maig. Un monument als espanyols republicans deportats. I a vegades sorprèn la pròpia història d'aquest monument. La història del monument és la pròpia història de la deportació. Els francesos va ser, doncs, des de França, en col·laboració amb les entitats de la deportació, que van aixecar el monument i el van aixecar dos anys o tres després de l'alliberament dels camps, els soviètics, els jugoslaus, és a dir, les diferents nacionalitats. Els republicans que estaven a l'exili van trobar protecció a la Amical de Mauthausen francesa que es va crear a l'estiu del 1945. I allà van rebre també els republicans, el van fer seus i tenia una secció. Al veure que hi havia un monument francès i que s'estaven plantejant, doncs home, per què no fem un monument als republicans espanyols, van tenir quantitats de problemes de caràcter també burocràtic i inclús diplomàtic per poder aixecar un monument, però no tenien un territori. I per tant va ser la Miquel francesa amb... d'acord amb el govern francès, que va cedir un tros del terreny de França per aixecar aquest monument. I es va aixecar amb una subscripció popular que van fer franc a franc els supervivents, els familiars, deportats francesos que van col·laborar durant l'any 58, 59 i 60 i d'aquesta forma el 16, crec, el 16 de maig del 1962 es va inaugurar aquest camp, aquest monument als republicans deportats amb una gran bandera republicana que cobria el monument i van cobrir totes les despeses amb aquesta subscripció. Per tant, aquest monument continua sent un monument apàtrida. Un monument, com a pàtrida, va ser els deportats republicans que van estar en aquell camp. I, per tant, també des de la Miquel de Mauthausen, volem que aquest monument sigui un patrimoni només de les víctimes, només dels seus familiars, dels seus hereus de la memòria. Però no volem que hi hagi cap intent per part de cap estat, evidentment tampoc de l'estat espanyol, en patrimonialitzar una memòria que pertany única i exclusivament a les víctimes. Això no vol dir de rebutjar en absolut, al contrari. Estem demanant contínuament a tots els governs, siguin del color que siguin, a totes les comunitats autònomes i també al de l'Estat, que hi hagi un reconeixement jurídic a les víctimes. Pràcticament vius no queden, però s'ha de fer, perquè és la gran mancança d'aquest país, un reconeixement jurídic, perquè es participa actes d'homenatge, es fan paraules de reconeixement en els actes del dia de l'Holocaust,
i englobem a les víctimes espanyoles, a les víctimes republicanes, dins de totes les víctimes, que està bé fer-lo, perquè van ser un col·lectiu també dins d'aquest extermini global que hi va haver-hi a la Segona Guerra Mundial. Però no hem d'oblidar que falta el reconeixement específic i jurídic de l'Estat espanyol cap a les víctimes. Per tant, són dues històries independents. El tema del monument ha de continuar sent un monument apàtrida de les víctimes, però sí que exigim allà on podem aquest reconeixement per part de les víctimes, per part de l'Estat, i que sigui un reconeixement de caràcter jurídic. I a vegades ens trobem situacions que són, malauradament, totalment al contrari. Quan semblava ser que l'Audiència Nacional havia entomat una denúncia perquè es fes aquest reconeixement en funció dels criteris del que s'anomena la justícia universal, sabeu que fa 2 anys, per qüestions de pressions del govern xinès, doncs l'Audiència va anul·lar aquesta vinculació de l'Estat espanyol a la justícia universal i, per tant, no s'ha fet cap mena de tramitació jurídica per part de l'Estat espanyol per fer el reconeixement. I el reconeixement a les víctimes del franquisme en aquests moments està venint de la justícia argentina. Per tant, memòria, dignitat a les víctimes que mai la van perdre i també prevenció. És a dir, tot això té sentit si tenim en compte la prevenció. Si mirem actualment amb la situació que tenim, jo als estudiants quan anem als centres educatius sempre els poso el mateix exemple. Mireu, les situacions poden ser molt difícils, però cadascú de nosaltres té l'opció de mirar cap al costat de les víctimes o cap al costat dels botxins. I depèn la nostra mirada cap a on va i les decisions que prenem o si ens tapem a l'ull, nosaltres sabem exactament a quin costat estem. Per tant, memòria, dignitat a les víctimes i prevenció. I avui dia, més que mai. Moltes gràcies. Magnífic. I a més, molt amè, com se nota que ve de la pedagogia de l'educació. Seré molt breu. Agafo el guà que acaba de llançar fa una estoneta amb el tema aquest d'entrar a la xarxa. Només apuntar que Mataró, jo crec que per ple consens des de fa molt de temps de tots els grups municipals, tenim un equip de mediació que celebrarà 15 anys ara i treballa des de les escoles, des dels espais públics, en tot l'àmbit de la justícia de la pau. Si tot va bé aquest any, a més, obrirem el Centre de Recerca per la Pau en treballar en la defensa dels drets humans en tots els àmbits i de manera global. Si em permeteu, jo acabaré amb un poema que suposo que vostè coneix, del senyor Niemöller, que era un capellà, jo crec que protestat, perquè va molt a la línia del que acaba d'esmentar vostè, no? No oblidem, memòria, prevenció, però sobretot és això, que no torni a passar, i perquè no torni a passar, què hem de pensar? De que potser avui aquí, i em permetreu aquesta llicència, no hauríem d'estar els que estem, perquè estem sensibilitzats, sinó que hauria d'estar la gent que no està sensibilitzada. Hem d'aconseguir que la gent vingui a aquests actes, en comptes d'estar veient Salvamés i altres qüestions. Com deia, acabaré només, i vaig molt ràpid amb aquest poema, perquè jo crec que és molt representatiu del que va passar, que és el que acaba d'explicar el company Calvo. Diu així: quan els nazis varen venir a buscar els comunistes, no vaig dir res. Jo no era comunista. Quan varen venir a buscar els socialdemòcrates, jo no vaig dir res. Jo no era socialdemòcrata. Quan varen venir a buscar els sindicalistes, jo no vaig dir res. Jo no era sindicalista. Quan varen venir a buscar els catòlics, jo no vaig dir res. Jo no era catòlic. Quan varen venir a buscar els jueus, jo tampoc vaig dir res, jo no era jueu. Quan van venir a buscar-me a mi, ja no quedava ningú. Va en la línia d'això. No podem oblidar, hem de fer prevenció i hem de treballar en el tema dels drets humans. Moltes gràcies. Per la seva memòria. Thank you.
totes, jo per això dic que estem tots aquí, bueno, són representats, perquè no és d'un govern o d'un altre, és que no... Moltes gràcies. Molt bé, doncs a veure si tornem a veure'ns, senyor Gago. Hi ha molta feina a fer. I tant, i tant, i tant que sí. Imagino que l'alcalde els enviarà un mail. Sí, sí, sí.